Parlem d'un país o d'una república, tant hi fa. Algunes de les seves ciutats donen al mar Mediterrani, com Barcelona. La seva gent pren cafè, surt a concerts, porta tatus, té smartphones i somnis. Llavors, què ha passat? Parlem d'un lloc en el qual s'han succeït diferents cops d'estat després de la Primera Guerra Mundial. Un lloc que va ser ocupat per un règim estranger, que va patir una guerra civil com a resultat de les tensions internes. Sí, també en aquell lloc hi va haver manifestacions d'homes i dones en un context de greu crisi econòmica que van ser reprimides amb morts i violència. Un lloc on algunes de les grans potències mundials van decidir intervenir-hi, amb bombardejos. Resultat? Avui no hi queda res. Parlem d'homes i dones com tu, als quals ja no us queda res més que emigrar. Primer, fugiu de casa vostra a refugiar-vos a casa de la vostra tia, la que era mestra de mates. Després, fugiu cap a casa dels veïns. Després abandoneu el vostre barri, la vostra ciutat, la vostra regió, fins que deixeu enrere el vostre país. Arribeu aquí, on no coneixeu ningú, ni l'idioma, però no podeu retrocedir, perquè allà enrere no hi queda res. Tot està destruït. Quan arribeu a la frontera, molts països han tancat les seves portes, donant lloc a un col·lapse humanitari. Moltes de les teves companyes de viatge ni tan sols han arribat a aquest punt. Mentrestant, les imatges d'aquesta crisi es difonen a les xarxes i fan reaccionar els governants internacionals i, sobretot, la ciutadania, perquè el sentiment d'humanitat és tan poderós. Totes vivim, totes hem contemplat la posta del sol a la vora del mar alguna vegada. Totes tenim punts universals que ens connecten, com l'amor, el dolor, la família i l'esperança. Les persones fem que el món es mogui. Parlem de Barcelona i altres ciutats que reconeixen i reivindiquen l'asil polític com a drets i es constitueixen com una xarxa de ciutats d'acollida, com ciutats obertes, perquè volem que les persones refugiades recuperin una vida digna, perquè sabem què significa poder seure a prendre un cafè, gaudir d'un concert, però, sobretot, tornar a tenir somnis.